Bé, en aquest setè tutorial de MuseScore en català veurem com utilitzar els signes de repetició. No solament signes de repetició, típics com la doble barra de 2 puntets i els blocs de volta primera i volta segona, sinó també els que venen de la nomenclatura italiana, com podrien ser el da capo i fine, el da segno i coda o simplement la coda. Espero que en traieu també molt de profit. Bé, parlarem en aquest nou tutorial de MuseScore en català dels signes de repetició. Els signes de repetició permeten agafar un fragment de música, en aquest cas aquesta partitura d'aquí, ja es veu aquí que la cançó no acaba aquí, sinó que continua. Però ara imagineu que vull repetir aquesta part. Tinc una primera opció, que tots coneixeu, que és agafar un copiar i enganxar. I per tant ja tinc la cançó repetida. Però hi ha altres opcions, si són signes que venen de les partitures ja de l'època de l'òpera, de les partitures italianes, molt de vocabulari tret dels signes de repetició que hi havia en el món de l'òpera i que apareixen aquí en un dels menús de les paletes, apareixen aquí, d'acord? El desencastaré i el posaré aquí perquè es vegi millor. Sabeu que aquests menús es poden encastar i desencastar i llavors apareix un signe d'abreviatura, és a dir, una repetició de compàs, apareix el segno, apareixen molts altres signes, per exemple la coda, apareixen paraules com el fine, el da capo al coda, el da capo al fine, el DS, da segno al coda, el da segno al fine, les dobles barres de repetició, i les utilitzarem totes. Per cert, que les dobles barres de repetició també apareixen en un altre menú, que està aquí, que és el de les barres del compàs. Agafem aquest menú d'aquí i anem a fer proves a veure del per què serveixen. Si agafem la barra de final de repetició i la posem aquí, la cançó començarà aquí, acabarà aquí i la repetirà de principi a final. Per defecte, el MuseScore podem configurar, però per defecte el que fa és repetir-ho màxim una vegada, és a dir, la vegada original i una repetició més. Seria això, ho poso aquí. I continuo endavant, perquè ja dic, sobre el paper hauria d'anar fent el bucle tota l'estona. És a dir, agafar això i anar repetint. Per fer un bucle, el MuseScore ja té una altra eina, que és aquesta d'aquí, és a dir, nosaltres seleccionem els 4 compassos amb el Shift i el cursor de la dreta, com si fos seleccionar paraules en el Word, i li posem aquesta eina, apareixen 2 banderetes, i aquí puc fer un bucle, però no és aquesta l'opció d'avui, no és el que us volia explicar. En veritat, això fa repetir una vegada, és a dir, l'original, i una repetició i prou, és a dir, en total es repetirà, s'executarà 2 vegades. Què passa si jo vull agafar que només es repeteixi un tros que no sigui el del principi? Doncs agafo la doble barra de repetició i poso inici de repetició, que tant la puc posar aquí com la puc posar aquí. Si la poso aquí, la cançó només es repetirà a partir d'aquí. Per tant, la posem al principi. Repetirà. Ho aturo aquí perquè ara continuaria, però he aconseguit repetir una part sense tornar-la a escriure ni tan sols utilitzar el copiar i enganxar. Més opcions que hi ha, i deixo això posat perquè em pot servir igualment. Tenim el sistema dels blocs de repetició. Els blocs de repetició no estan dintre d'aquest menú d'aquí, sinó que està dintre del menú línies. Què em permet fer els blocs de repetició? Doncs agafar una part que es repeteix un cop i, si no vull que la segona volta repeteixi el mateix tros, escriure aquí una part perquè continuï i acabi. És a dir, agafo una altra vegada el tros copiat abans, això d'aquí,
i agafo aquests dos últims compassos. Poso un copiar, poso un enganxar, i el que vull fer ara és fer una petita variació. En lloc d'acabar amb el do de baix, acabo amb el do de dalt. Com puc aconseguir que una vegada de repetició faci una volta i després la segona vegada que faci la segona volta, diguem-ho així, doncs anirà a parar aquí. Doncs agafo el menú de les línies, primera volta, d'acord? El poso aquí, si selecciono aquí dalt i amb el shift del teclat de l'ordinador i el cursor, com si seleccionés paraules, faig això, val? I després faig aquí segona volta, arrossego la segona volta cap aquí, que tant pot tenir el claudator tancat com obert, i faig això d'aquí. Anem a veure què és el que fa. Des del principi, i si jo volgués acabar la cançó aquí, doncs l'acabaria aquí. Més possibilitats que tenim. Però torno al menú de les repeticions i els salts, aquest d'aquí. I trauré el dels blocs de repetició perquè en veritat es poden complementar, però per no liar la troca aquí, vull que apareguin ben clares les possibilitats que tinc de repetir les coses. Ara imaginem que la cançó, poso aquí barres de repetició, jo tinc barres de compàs, molt bé. La vull acabar aquí, sense que continuï. Si vull que acabi aquí, està clar que tots aquests compassos aquí em van fora. El selecciono i amb el control suprimir van fora. I aquí em queda la partitura sencera que jo volia agafar. Per tant, tinc tres frases, aquesta d'aquí, aquesta d'aquí i aquesta d'aquí. Quin és el pas ara? Anem a veure quines possibilitats tenim amb els da capos i els da signos. El da capo és una paraula italiana que vol dir tornar al principi, molt típic del món de l'òpera, de les àries da capo, que eren estructures ABA, i aquestes estructures eren com fer un cap i cua. Doncs anem a veure què passa si només poso el da capo. I el poso aquí. Per defecte el MuseScore els posa a dalt, però nosaltres podem desbloquejar amb l'inspector d'objectes, deixar la posició automàtica desactivada i moure'l de lloc. Això és indiferent que estigui a dalt o a baix. Normalment amb les partitures fetes a mà sempre ens les hem trobat a baix. El MuseScore ho posa sempre a dalt. Per tant, si tornem aquí i posem la posició automàtica, torna aquí dalt. L'inspector d'objectes és una gran eina per anar modificant coses al nostre gust. De moment el deixa aquí. Què farà la partitura? Començarà i acabarà i tornarà a començar i tornarà a acabar aquí, perquè no li diem on acabar. Per tant, si li diem da capo, no diem a on vols que acabi, doncs s'acabarà al mateix lloc on posem el signe. Anem a fer la prova. Fixeu-vos que l'efecte és el mateix que el de les barres de repetició que hem fet servir abans. Aquestes barres de repetició amb els puntets cap a dins i cap a fora. L'efecte és el mateix. De fet, el da capo no és efectiu així, no ens aporta gran cosa. El traurem amb el suprimir i anirem a agafar un da capo al fine. I on estarà el fine? Doncs allà on vulguem que s'acabi, però no ha de ser després, sinó que ha de ser abans. Per tant, anem a posar el fine, per exemple, aquí, en aquest do de baix. Llavors veureu que sí que farà un cap i cua, perquè hi haurà una part que fa al principi, arribarà aquí, tornarà al principi i el farà acabar aquí. Anem a fer la prova, al final ens cansarem de la cançoneta. Ja tenim el da capo al fine. Ja sabem a on repetir, que és des del principi, i a on acabar.
sobretot amb les paraules italianes típiques de les partitures. Per cert, si en algun moment veieu que donant el play, no? Aquí els comandaments de play, tornar enrere, els signes de repeticions no es compleixen, és a dir, no fa les voltes que tu vols, assegureu-vos que està activat aquest commutador d'aquí, que és el que indica que estan activats els signes de repetició. D'acord? Per tant, aquí diu reproduir repeticions. Sempre i quan veieu que això no acaba de funcionar o no fa les voltes que nosaltres hem demanat. Continuem amb les paraules italianes i el que farem aquí és treure el fine una altra vegada, treure el da capo i anem a fer un altre da capo però que vagi al signo. Per fer el da signo el podem posar aquí sol, però això no farà cap efecte. És més pràctic posar-lo da signo al fine. I tornem a posar el fine allà on l'hem deixat abans. Clar, què farà? Com que no troba el signo aquest, que ara veurem què és, farà el mateix que el da capo i fine. Perquè això tingui un efecte tal i com el desitgem, hem d'anar aquí, agafar aquest signe, aquesta S tatxada que hi ha aquí, i posar-la al lloc on volem que comenci la repetició. Que comenci, no que l'acabi. Fins i tot aquest signe l'amplio una miqueta més a través de l'inspector d'objectes. És un signe molt musical, també, no apareix en altres coses. Anem a veure què passaria si el posem des del principi i veurem quin efecte fa. Com hem pogut comprovar, el signo, el que ha marcat, aquest signe d'aquí, és el començament de la repetició, no pas el final. Per tant, hem combinat l'efecte del da capo i fine i del DS al fine. Això es pot fins i tot complementar amb el sistema de les barres de repetició, però normalment tenen les funcions molt dedicades a un tipus de repetició construïda per cançons una mica amb una estructura molt més complexa i que s'hagin de fer grans parts de repetició, no parts curtetes, parts senceres que s'han de repetir i que després es remeten. Ara imaginem que el que volem és fer que una cançó faci el seu desenvolupament i que tingui un final preparat. Un final preparat seria una coda. Per tant, el que faig aquí és inserir amb la tecla insert uns pentagrames més. Em poso en aquest cas 4 més. Inclús aquest compàs d'aquí el puc aprofitar, posar-lo aquí i desenvolupar unes notes més, que en aquest cas me les invento. Poso aquí un sol, la, sol, poso blanques, una invenció total i espontània. I vull que la cançó faci el seu desenvolupament, però que quan acabi totes les repeticions possibles agafi aquest tros d'aquí i faci de final preparat. Típiques cançons que s'acaben d'una manera diferent a la resta de les parts de la seva estructura. Això en diem un final preparat. I que en el vocabulari de les paraules italianes això s'anomena coda. La coda, a més, moltes vegades ens les podem trobar tabulades, és a dir, que estiguin a part. Per tant, el que faré és això d'aquí, el trobaré aquí, fins i tot puc afegir un espai, és a dir, un marc horitzontal a l'esquerra, marc horitzontal a l'esquerra, aquest m'ha sortit a la dreta, malament, una mena de marge que se'm posi aquí. Per tant, quan em posava marcs, haig d'inserir un marc horitzontal. Aquí, fantàstic. Llavors això ho puc allargar cap aquí i li estic dient a qui estigui llegint aquesta partitura que això és un final preparat i que això li anomenarem coda. Com ho podem fer? Anem a fer el da capo al coda. El da capo al coda em fa da capo al coda arribar aquí, és a dir, que la cançó arriba aquí i em farà tornar al principi i en algun moment de la partitura haig d'enviar les notes al seu final preparat, que seria la coda.
Llavors agafo el tocoda, sí? Quan arribi aquí, en lloc d'anar aquí, se n'anirà aquí i li dic a on ha de començar la coda, que és aquest signe d'aquí, doncs l'augmento perquè es vegi bastant millor. Anem a veure què passaria ara, perquè veureu que en veritat la cançó comença aquí, d'aquí no farà res, arribarà aquí, aquí en teoria hauria d'haver una divisòria ben posada aquí, em fa tornar al principi, de capo al coda. I quan arriba aquí la segona volta ja m'ha de saltar cap a aquest final preparat. Anem a fer la prova. De capo. Ja tenim el final preparat. Això s'anomena coda. També el podem combinar amb els DS, amb el desegno. El que passa que el desegno, com hem pogut explicar abans, necessita un lloc on començar la repetició. Per tot, l'envio aquí, substitueixo això per un DS al coda, no de capo al coda. Anem a veure què passa. Que això vol dir que la cosa no apareixerà igual com la veiem, farà repeticions una mica erràtiques, no? Però veurem com les va respectant. Augmento això perquè es vegi més. Ha anat aquí i ara acabarà aquí. Molt bé, i ja tenim gran part dels signes de repetició d'aquest menú i que també hem fet servir el menú línia, sobretot amb els signes de repetició, que en veritat més que signes de repetició és dir quins blocs vols que facin la primera volta a la segona. També es poden configurar amb el menú dels inspectors i dir que si tercera o quarta o cinquena de repetició, però llavors ja no estaríem configurant més o menys el mateix. Per tant, ja hem fet una bona combinació de signes de repetició. Espero que us hagi agradat i que us subscriviu al canal.